Molt bon dia. Buenos días. Demanem, sisplau, a la gent si es pot anar asseient, que començarem ja aquesta segona jornada, sisplau. Encara hi ha gent que va fent el cafè, però si es poden anar apropant aquí a les cadires, començarem ja amb la jornada. Benvinguts i benvingudes a la segona jornada d'aquesta 5a edició del Connecta Intec Innovació, Internacionalització i Digitalització de l'Ecosistema Emprenedor. Una jornada que, com ja es va dir ahir, s'emmarca dins el programa Impulso de l'Ecosistema Emprendedor i Innovador, impulsat pel Ministeri d'Indústria i Turisme i Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència finançat per la Unió Europea amb els fons Next Generation. També volem saludar, si voleu fer-ho vosaltres també, a tots aquells que avui ens estan seguint via streaming. Ja veieu que seguim molt connectats i és el que farem també en aquesta segona jornada. Ahir, els que hi vau poder assistir, que segurament vau ser uns quants, va ser una jornada intensa, productiva, hi va haver ponències especialment interessant sobre innovació i també internacionalització i vam conèixer la quarantena de projectes que s'han presentat al millor pitch empresarial. De fet, avui, abans que anem a dinar, donarem a conèixer qui són els guanyadors d'aquest concurs, els entregarem els premis, això serà ja més cap a migdia, però volem que avui també sigui una jornada d'allò més productiva i que aprofiteu al màxim per posar en comú idees, recursos, metodologies, que compartiu contactes, sinergies i que traieu al màxim profit dels tallers que s'han organitzat i després explicarem. El panell d'avui és el panell 3, l'hem anomenat Connecta Digitalment i el que pretén és posar el focus en les oportunitats que la transformació digital ofereix a les empreses i emprenedors a l'hora de ser innovadors i diferenciar-se al mercat. Per això són importants, imprescindibles, les aliances i les col·laboracions estratègiques. Abans de començar amb la primera ponència, ara sí demanem la presència a l'escenari del senyor Xavier Flores, que és responsable d'Àrees Digitals de la Secretaria de Polítiques Digitals del Departament d'Empresa i Treball. Endavant. Allà al faristol. Bé, moltes gràcies. Molt bon dia a tots i totes. Des de la Secretaria de Polítiques Digitals del Departament d'Empresa i Treball impulsem diferents iniciatives que tenen com a objectiu accelerar la transició cap a una societat digital a tot arreu de Catalunya, promovent una transformació digital que sigui justa, equitativa i que especialment sigui inclusiva per tothom. Entre les diferents iniciatives que despleguem des de la Secretaria de Polítiques Digitals, destaquem l'estratègia de les àrees digitals, que és una iniciativa que té l'objectiu de fomentar el coneixement i l'ús de les anomenades tecnologies digitals avançades, entre elles la intel·ligència artificial, la 5G, l'IoT, el blockchain o la realitat augmentada i la realitat virtual. I analitzar com aquestes tecnologies realment impacten tant a la ciutadania com a les diferents empreses. Treballant en una societat digital que situï a la ciutadania sempre al centre d'aquesta innovació i que abordi les necessitats i els reptes tant de la ciutadania com de les empreses i veure en tots els àmbits, des de la salut, a l'educació, a la indústria 4.0, a la sostenibilitat, al medi ambient, la mobilitat, etc. I veure com amb nous productes i nous serveis implementats en aquestes tecnologies digitals avançades som capaços de donar resposta a aquests reptes i a aquestes necessitats. Tenim desplegades 8 àrees digitals arreu de Catalunya, dos de les quals estan a la demarcació de Tarragona, l'àrea digital de Camp de Tarragona, amb la qual estem actualment, i l'àrea digital de Terres de l'Ebre. I a les dues àrees digitals té un rol molt important la Diputació de Tarragona. Per això especialment avui ens fa estar molt contents el fet d'estar aquí a la jornada Connecta Intec, organitzada per la Diputació de Tarragona i on tot gira al voltant de la innovació i de la digitalització. A més, avui també estem aquí per presentar el festival BeFuture a Tarragona, de la mà de la Fundació Mobile World Capital, una entitat que forma part essencial de l'estratègia de les àrees digitals.
El Festival BeFuture i les experiències que es presenten formen part de la voluntat tant de la Generalitat com de la Fundació Mobile World Capital d'apropar a la ciutadania d'arreu del territori de Catalunya algunes de les experiències tecnològiques singulars que es van presentar al Mobile World Congress d'aquest any a Barcelona i que són solucions tecnològiques que segur que marcaran el nostre futur i en molts casos en un futur ben present. El Festival també BeFuture també pretén ser un espai de reflexió i de participació de la ciutadania on es puguin veure tant les oportunitats com la repercussió de l'avenç tecnològic i digital. Per acabar, de nou, felicitar a la Diputació de Tarragona per l'organització d'aquesta jornada Connect Intec i de l'alt nivell de les diferents ponències, taules i tallers que es presenten, així com agrair a la Fundació Mobile World Capital el fet de portar l'experiència Festival BeFuture avui a Tarragona, perquè estic segur que gaudirem i gaudireu molt de les experiències que es presenten i també esperem que aquestes experiències siguin una font d'inspiració per noves idees, per anar a seguir innovant en una societat digital que ha de ser justa, equitativa i inclusiva per tothom. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Xavier. Ho deia ell mateix ara, aquesta participació que tenim aquí al Tarraco Arena del Mobile World Congress. De fet, us animem durant la jornada, si teniu una estoneta, d'apropar-vos a l'espai BeFuture, que el tenim aquí perquè pugueu jugar una estona i veure una mica com funciona tot plegat. Volem agrair especialment al Mobile que participi d'aquestes jornades i que ens apropi les novetats del sector. Per això demanem ara que ens acompanyi el senyor Tomeu Sabater, Head of the Tech Lab del Mobile World Capital Barcelona. Endavant. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, i en nom de la Fundació Mobile World Capital Barcelona, m'agradaria donar les gràcies a la Diputació de Tarragona pel seu suport i a la Generalitat de Catalunya per la seva generositat i perquè ha estat possible que estem aquí amb tots vosaltres. I estar aquí amb vosaltres a la jornada Connect Tech ens fa molta il·lusió, ja que és un exemple de com el sector emprenedor és un motor per construir un futur més innovador i més inclusiu. I també demostra com la tecnologia, a més de transformar els sectors, serveix per connectar les persones i per crear comunitats. Des de la Fundació Mobile World Capital, molts de vosaltres ens coneixeu perquè nosaltres cada any fem de host del Mobile World Congress, que és un dels majors esdeveniments de tecnologia a nivell mundial, i perquè posiciona Barcelona com a l'epicentre de la innovació durant uns dies. Però nosaltres des de la Fundació sempre dic que treballem més que 4 dies a l'any, treballem durant tot l'any per tal d'impulsar grans projectes tecnològics, per tal que la innovació i la tecnologia arribi a tothom, per tal de llançar empreses i fomentar empreses de base tecnològica i per tal de fomentar un talent per a aquestes empreses. Avui us presentem el BeFuture, que és una iniciativa que té per objectiu explicar tot el que ha passat al Mobile World Congress, però fora dels parets de la fira i que porti la tecnologia i les experiències del que es parla al Congrés a tothom i a tots els territoris. Avui us presentem 3 experiències que demostren com la tecnologia crea diferents sectors econòmics. En la primera podreu veure un viatge a través de realitat virtual, on podem veure quin és l'impacte de la tecnologia i com ha estat el lideratge de les diferents revolucions industrials i ha permès que generin diferents economies que han estat clau a Catalunya. Veurem una altra experiència que de la mà d'una de les startups que és líder a nivell mundial, al sector de l'energia, que és Wallbox, on podrem veure les diferents innovacions que any rere any han pogut treure al mercat. I per acabar, gràcies a Barcelona Supercomputing Center i a una startup de referència, un spin-off, que és Elementec, podrem veure com l'analítica de dades i la supercomputació són útils per tal de generar un cos digital o un bessó digital del nostre cos. I així podem avançar en el camí de la medicina del futur, de la medicina personalitzada. Res més, per la nostra part, esperem que us apropeu a les experiències i que gaudiu molt d'elles. Gràcies. Moltes gràcies. Seguim
i atenció a aquest títol, Emprenguem o el món s'acaba. Així de contundent és el títol de la ponència que ens oferirà tot seguit la docent i investigadora Núria Salan. Ella és presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, un referent en els àmbits de la divulgació de la tecnologia i les enginyeries per apropar-los a la societat i, sobretot, a les dones. La nostra ponent és autora de diferents llibres tècnics i també de ficció, i l'any 2017 va rebre el Premi Dona i Tecnologia de la Fundació Orange. Us deixem amb la ponència de la Núria Salan. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. A tu. Doncs moltes gràcies. Crec que és la primera vegada que actuo en una plaça de toros. I els meus companys m'han donat un encàrrec, que he de sortir d'aquí con las orejas y el rabo. Ahí lo dejo. ¿Vale? Bromes a banda. Moltíssimes gràcies. Agraeixo a l'organització la confiança que m'ha fet per convidar-me a compartir amb vosaltres, d'alguna manera, unes reflexions. Jo sóc la Núria Salan, sóc aquesta d'aquí. Els companys del fons m'han donat aquest dispositiu vintage, però que m'han dit que és supereficaç, que me'n puc anar a casa i passar les transparències des d'allà, no ho faré, però aquest té làser. Llavors, he utilitzat tots dos. Jo sóc aquesta d'aquí. Vaja, un làser no serveix per res perquè és una pantalla digital. Molt bé, doncs tenien raó els companys. Amb això n'he de tenir prou. Doncs soc professora a la UPC de Terrassa i presidenta. Ho he deixat de fer fa una setmana, però el president actual m'ha donat permís per mantenir el títol perquè quan em van contractar encara era presidenta. Però permeteu-me que em presenti, jo sóc aquesta. Soc docent, però no us he dit de què. Soc professora de metal·lúrgia. Sí, la dama de hierro, que diuen els meus estudiants. Jo sóc aquella de dalt, la de la samarreta blanca. Tots els que hi ha darrere han vist Forjado a Fuego i s'ho han cregut, que és tot mentida, i venen al cap de setmana al taller de forja i diuen, ens volem fer una katana. Una katana en un cap de setmana. Tot i així. Llavors se sorprenen una mica, se sorprenen molt, de que la mestra forjadora sigui la Guillermina, que és la que va de blau, i l'ajudanta forjadora es digui Núria. Nosaltres no ens sorprenem perquè ens coneixem fa molts anys. A baix hi ha les meves filles. Les meves filles també m'han proporcionat moments meravellosos, no només com a mare i tal, sinó que quan cadascuna d'elles va portar el xurri corresponent, jo vaig parlar amb ells i els vaig dir, soc la seva mare i sé fer-me les meves pròpies destrals. Ho pilles, carinyo? De fet, amb un d'ells, que és americà, li vaig haver de dir en anglès, hello, it's me. I can be your mother-in-law or your monster-in-law. It all depends on you. I ja està. I ho han entès superbé. Per tant, les meves filles són dones molt felices. Heu vist? Que bé. Doncs també m'agrada treballar amb altres materials. Aquesta foto d'aquí dalt és un pastís que vaig fer que em vaig haver de dedicar moltes hores. Vull dir que treballar amb metalls m'ha permès treballar amb altres coses i aquest seria el meu perfil emprenedor, atrevir-me a engegar coses noves, a veure què tal me'n surto. Això m'ha portat també a escriure novel·les de ficció, com ha dit la companya, o a fer altres coses com engegar una enciclopèdia, que és el projecte que tinc ara entre mans. Soc mare, soc àvia, no em deixen que us ensenyi la cara dels nets, però del peu no m'han dit res, aquest és el peu de l'April, el Leo té un peu equivalent. Tinc uns pares de 90 anys i als meus pares els hi dec tot el que soc. Ja sé que és una frase molt manida aquesta. Els meus pares no tenen estudis i de les 3 filles que tenen, jo, la gran, li dic al meu pare que vull ser científica i més endavant que em vull dedicar a l'enginyeria i més endavant que em vull dedicar a la metal·lúrgia. Us podeu imaginar la cara del meu pare que va passant per totes aquelles expressions, però no em va dir mai que no. Llavors jo li he d'agrair que mai m'aturés, no sé si hauria pogut tampoc, però no ho va intentar. No va intentar aturar-me i ans al contrari, ara em diu que està tan orgullós. Fa poc vaig saber que li preguntaven però la teva filla gran exactament què fa? I ell ho va resumir en 2 paraules. Habla mucho, que tampoc és mentida. Doncs m'han passat coses molt xules i us he de dir que aquesta d'aquí baix és la que més em costa d'explicar. Tinc un cap gros. Tota la vida que m'han dit que tinc el cap dur, i ara el tinc gros, literal. La ciutat de Terrassa l'any passat em va fer el gran honor de reconèixer-me com a capgros de l'any. Però aquest capgros porta una bata de dona científica i els dibuixos que veieu a la bata són invents de dones. Per tant, no em puc imaginar un honor més gran que aquest, comparable al de la imatge de dalt
que és el meu Premi Nobel, el que no t'adona un rei a una cort a Suècia, el que no porta una medalla d'or ni molts diners, però és igual de valuós. És el dia que els estudiants d'un institut demanen permís per posar el meu nom al seu laboratori. Aquest és el meu Premi Nobel. Doncs jo sóc aquesta. I us vull parlar de l'emprenedoria perquè com a professora d'enginyeria me n'adono que el meu alumnat en algun moment, molt més sovint del que ells i elles es pensen, acaben emprenent i acaben engegant alguna acció a la vida que pot derivar en una opció de futur professional. A mi m'agrada molt, quan parlo d'alguna cosa, saber quina és la definició exacta de la paraula. Llavors, utilitzo molt la correcta definició per parlar com toca. Llavors, la paraula emprendre, el verb emprendre, el vaig buscar al diccionari i vaig trobar que la definició és absolutament meravellosa. Emprendre, decidir, resoldre, és un verb com per tirar endavant. A més, qualsevol descripció que posi començar una cosa, sobretot aquella que porta una complexitat. Això, el repte, és fantàstic. I vaig buscar els sinònims d'emprendre i em vaig trobar que els sinònims són tan meravellosos com la paraula. Abordar, activar, atacar, començar, engegar, enraigar, embestir. Totes les definicions o sinònims d'emprendre són cap amunt. És magnífic. Llavors, no podria ser de cap altra manera que les persones emprenedores tinguin aquesta projecció, aquest aspecte de creixem cap amunt, perquè és el que toca, embrancar-se, enfilar-se. Llavors, un altre indicador que utilitzo molt, perquè em resulta molt significatiu, és quan poses una paraula, una descripció a Google i fas clic i busques les imatges. Perquè, més, les imatges que et surten són aquelles que més han estat seleccionades. Llavors, et dono una idea de què és el que veu el món d'aquella descripció. Quan poso emprendre a Google i faig Enter, em trobo amb aquestes imatges. La bombeta. Però la bombeta de filament, quants anys fa que no se'n fabriquen bombetes de filament? Tenim generacions de canalla que no han vist mai una bombeta amb filament. I els estem ensenyant que emprendre és una bombeta d'aquestes amb filament de wolframi, que podríem parlar, si voleu, en quin moment en 1912 es va començar a fabricar aquest tipus de filament, bla, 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 bla. I també em trobo que les imatges d'emprendre, veieu tota aquesta colla de persones, jo perdoneu-me, però no veig una noia. Ahí lo dejo. Ni el que està sentat a baix. Llavors, em costa molt, quan busco a les primeres imatges, quan fas scroll cap a baix i passes 20 pàgines, te trobes alguna noia. Però el que em trobo és emprendre és aquella imatge obsoleta de la bombeta i una imatge masculina. Ei, con cariño, sin acritud, però és el que hi ha. Llavors, de totes les imatges, amplio aquesta d'aquí baix i em resulta també molt il·lustrativa i és el que parlo amb el meu alumnat quan estan a punt d'acabar la carrera i sortir cap al món exterior, el que crec jo que cal per tirar endavant amb èxit una idea. Per tenir èxit, el succés, el que cal, sobretot, és tenir una idea i que la idea sigui mínimament bona, si no, tampoc no anem enlloc. Llavors, el target és un dels detalls que de vegades no es cuida prou. Per què dic això? Fa poc, una persona que volia engegar alguna idea, ve a veure'm i m'explica. Sembla que faig aquella cara de Risto Mejide de la innovació, que algú m'explica i li dic no ho veig o sí que ho veig o el que sigui, i a més, si no m'agrada, ho dic obertament. Llavors, aquesta persona em diu que té al cap la idea de dissenyar guants quirúrgics, però que no cal posar-los, perquè diu que una persona que ve del sector sanitari que el temps de posar guants es perd molt de temps i que ell diu si tinguéssim alguna mena de producte que poguéssim sucar les mans i sortís amb una capa invisible, però molt... I tal com m'ho està dient, jo penso, aquesta persona, perdoneu-me, però no ha pensat que el 50% de la població som dones i que totes les exploracions que ens faran a les dones són terriblement invasives. Jo no vull que ningú introdueixi la seva mà al meu cos sense guants. Llavors, clar, quan li dic, fa així, diu, tens raó, això és pensar en el target, pensar quin és l'abast
de la teva idea, perquè si aquesta idea ha de ser ofensiva, invasiva o terrible per una part de la població, no anem bé. M'explico? I a partir d'aquí, doncs, també hem de dir si la podrem produir, si tindrem material, si aquest material estarà a l'abast, però tot això vosaltres que esteu aquí en una fira d'emprenedoria, això ja ho sabeu. Llavors, parlo amb el meu alumnat d'aspectes que han de tenir presents, aquell checklist que quan hagin posat el tac a tot, segurament és que ja estan a punt per sortir. La creativitat i l'enginy, òbvio. La passió, sense passió no anem enlloc. La visió, veure i mirar en futur. El lideratge és la teva idea, l'has d'emprendre, ningú la pot fer per tu. La paciència, això és una propietat que està poc explotada. La confiança, si no confies en la teva idea, en tu mateix, poca cosa farem. La responsabilitat, tot allò que tu facis té un abast, té unes conseqüències. Has de ser responsable de les teves accions i del que se'n derivi. La receptivitat, has d'estar una persona receptiva a que et diguin que potser la teva idea es pot millorar o s'ha de modificar. La empatia, si no empaties amb el teu entorn i només penses en tu mateix, difícilment tindrem èxit. I la decisió de dir ara és el moment i endavant totes. Però tot això, torno a dir, vosaltres ja ho sabíeu. El que crec jo que li hem de dir al jovent, que són les generacions d'emprenedoria que ens venen darrere, és que tinguin la certesa que el temps juga al seu favor. Estem en una societat en què tot ho volem per ahir i de vegades és keep calm. Et cal experiència i et cal formació. La suma d'aquestes coses és el que, si anem a la darrera línia, el que va dir Sòcrates que era la sort. Sòcrates va definir la sort com allò que es produeix quan la preparació troba l'oportunitat. Sense preparació difícilment sabrem veure una oportunitat que se'ns posi davant. I totes les oportunitats les resoldrem amb molt més èxit quan més experiència i formació tindrem. I aquí ve el risc o el repte. No sé quina de les dues paraules m'agrada més. Totes dues comencen per R. Igual que la resistència al fracàs, que és una de les propietats que no ensenyem prou al nostre jovent a desenvolupar. Els americans mesuren l'èxit d'una persona en funció de quantes vegades s'ha arruïnat. Aquí ningú reconeix obertament m'he arruïnat o no t'ho diu amb un somriure. M'he arruïnat. I en canvi això és l'evidència de que has estat capaç de sortir, de reeixir de les teves cendres. Llavors, permeteu-me que us parli d'alguns casos d'errors històrics. No casos d'èxit, no. Casos d'error. Alfred Nobel inventa la dinamita. Alfred Nobel, quan era nen, viu un moment molt traumàtic quan el seu avi, remenant la nitroglicerina, que era l'explosiu de l'època, li esclata i perd una mà. Ell, de nen, decideix que de gran buscarà la manera de fer que els explosius siguin estables per evitar que ningú perdi una mà com el seu avi. És així que ja com a químic patentarà la dinamita, que és un explosiu estabilitzat amb diatomees de terres rares. Resulta que aquest explosiu és superbarat, molt estable, tu pots tirar un cartutx de dinamita al terra i no esclata, necessites una espurna perquè prengui. I Alfred Nobel pensa, ostres, amb aquest explosiu tan barat i tan assequible, tothom tindrà accés, tots els països el podran comprar, el que no té alumini té rubins, el que no té rubins té diamants, el que no té plata, tothom explotarà els seus recursos naturals i tothom tindrà diners i s'acabaran les guerres i la gana al món. Lo petó. Ell va tenir una bona idea, el que passa que darrere d'una bona idea ve un imbècil i te la fot en l'aire. Llavors aquí el problema va ser que va haver gent que va comprar dinamita en grans quantitats per fer la guitza al país del costat, però això no era culpa d'Alfred Nobel. Sigui com sigui, ell de cada cartutx que se'n venia rebia una petita quantitat, un centimillo, i va fer una gran fortuna. En un moment donat, un periodista de París rep la notícia de que Nobel ha mort. Però no era Alfred Nobel, era el seu germà. Aquest periodista publica una notícia, Le marcheur de la mort a mort, el mercader de la mort ha mort. I en aquella notícia posa, però a baixar d'un burro, a Alfred Nobel i li critica obertament que s'ha enriquit de la desgràcia de la humanitat. Alfred Nobel llegeix aquell article, li fa molta vergonya i decideix invertir el 90% del seu patrimoni en crear l'Acadèmia dels Premis Nobel. L'Acadèmia dels Premis Nobel està, doncs, subvencionada i esponsoritzada per la dinamita, conto que ja ho sabíeu. Llavors, en aquella Acadèmia dels Premis Nobel es premiaran aquells descobriments que, en pro del benefici de la humanitat,
s'hagin dut a terme en l'àmbit de la química, física, medicina, literatura i pau. Deixa escrit que si en algun moment aquella acadèmia considera que hi pot haver un altre premi d'una altra disciplina, es pot crear. Per això es crearà el Premi Nobel d'Economia, però deixa escrit també que mai hi hagi un Premi Nobel de Matemàtiques, perquè l'única nòvia que va tenir se li va escapar amb un matemàtic. Darrere de tota bona idea hi ha un imbècil. En aquest cas, perdoneu-me, però va ser ell una miqueta. Molt bé, doncs, això és la història dels Premis Nobel. La primera edició dels Premis Nobel serà en 1901 i la persona que rep la carta de si vostè accepta serà guardonat amb el primer Premi Nobel de Història de Física, el primer Premi Nobel de la Història de Física és Pierre Curie. Pierre Curie, quan rep aquella carta, veu que està només a nom d'ell, no surt la seva dona, Marie Curie. I què fa Pierre Curie? El que no esperava ningú. Refusa aquell Premi Nobel. I aquest pas que va fer Pierre Curie ens va canviar la història, perquè a l'Acadèmia Nobel no li va quedar més remei que recapitular i 3 anys després concedir un Premi Nobel al matrimoni Curie. Gràcies a això, Marie Curie es va convertir en la primera dona en la història en guanyar un Premi Nobel. Va tenir opció a guanyar un segon Premi Nobel a 1911. És, de fet, ara, 2024, l'única persona del món que ha guanyat 2 Premis Nobel de disciplines diferents, i això ens ha canviat la història, perquè hem pogut tenir com a mínim una dona referent als llibres de text, l'única que surt, Marie Curie. Doncs aquesta és la història dels Premis Nobel. Llavors l'oportunitat va ser millorar la vida gràcies a la creació d'aquests premis. Més casos d'errors. Napoleón, el gran estratega, mira que li van dir de vegades: Napoleón, no te metas en Rússia, que és un berenjenal que no te puedes salir. Bueno, doncs ell no va fer cas. És el que tenen els senyors pequeñitos que de vegades no fan cas. Molt bé, doncs aquest senyor, vinga, envia les tropes a Rússia i resulta que les casaques dels soldats, els botons eren d'estany. Clar, Napoleón no havia anat a les meves classes, no sabia de materials i no sap que l'estany, per sota d'una temperatura, té una transformació al·lotròpica i canvia la seva estructura i es fa pols, la malaltia de l'estany. Això va provocar que les casaques dels soldats es desfessin els botons i els soldats estaven més pendents de tancar-se la casaca que d'agafar l'arma. Sabeu com va acabar? Van perdre aquella campanya i a partir d'aquí l'imperi napoleònic, per culpa d'uns botons, i més coses, se'n van a fer punyetes. Aquest mateix fenomen va provocar que l'expedició d'Scott no arribés a l'Antàrtida, no va arribar enlloc, perquè les soldadures del vaixell dels dipòsits de combustible eren d'estany, també amb les baixes temperatures es van desfer les soldadures, es va escapar el combustible, punt 1, no tenim combustible per tornar a casa, punt 2, els aliments se'ns han quedat contaminats, no tenim res per menjar, fin, es van morir tots. És el que té. Avantatges d'això, què hem après? Doncs a introduir, no hi ha una imatge, és una imatge que hi havia d'una transformació al·lotròpica, hem introduït obligatòriament les transformacions de materials en els estudis d'enginyeria perquè això no torni a passar. Ara passaran altres coses, però això ja no passa. O com a mínim si venen a les meves classes, ja us ho puc assegurar. Més casos d'errors. Aquest vaixell, veieu el vaixell? El veieu que està trencat. I si jo us digués que aquest vaixell era el primer dia que sortia al mar? I si jo us digués que el motiu de fallo que es va diagnosticar és que es va trencar per culpa de l'empenta de les onades? Veieu les onades? Però és cert, aquest vaixell és un vaixell de la sèrie Liberty, de 1941, la primera tirada de vaixells que es van fabricar per soldadura. Abans d'aquesta data, els vaixells es fabricaven per rublonat. La xapa naval es cavalca amb una altra xapa naval i es posen passadors, però clar, la xapa naval és així. Llavors els vaixells eren molt feixucs, hi havia molt de volum ocupat per material doblat. Llavors quan es va definir la soldadura és una interacció d'una xapa amb una altra, evita el solapament, les estructures eren més lleugeres, hi havia més volum per carregar, però no van comptar que amb la temperatura la zona afectada per la soldadura canvia, la seva propietat, l'estructura cristal·lina dels metalls canvia i els materials pateixen un decrement de la seva tenacitat. Per tant, es tornen tan fràgils que qualsevol copet inicia una fissura que propaga com si el vaixell fos de vidre a baixes temperatures. Què vam aprendre d'això? Primer, que s'ha de vigilar bé com soldem i segona, que s'ha d'introduir la mecànica de fallo en els estudis d'enginyeria. Aquesta senyora va ser la que va fer la diagnosi i va ser la primera catedràtica de metal·lúrgia de Cambridge. Val a dir que la primera vegada que va dir que els vaixells s'havien trencat per aquest motiu la van titllar de boja, però no era boja, era una senyora que en sabia molt, la Constance Tipper. Més casos. Aquest és el senyor, el personatge, a qui li van donar el Premi Nobel quan
Quan Pierre Curie el va refusar, l'Acadèmia Nobel va haver de buscar un plan B. El plan B va ser Wilhelm Röntgen, aquest senyor. El dels rajos X, sí, el dels rajos Röntgen, que per cert li va dir rajos X perquè no sabia què dimonis eren. Ahí lo dejo. I a aquest senyor li van donar el Premi Nobel de Física per una imatge, aquesta imatge que veieu, la primera radiografia de la història, una imatge que es va prendre un 8 de novembre de 1895 a Suècia. La imatge és la mà d'una dona. I em direu, com ho saps? Perquè té un anell de casada. A 1895, les aliances eren l'indicador de propietat. Els bous la portaven aquí, les dones la portaven a la mà. Els senyors no portaven aliança. En aquesta imatge es veia clarament que el teixit tou, la carn, és transparent a la radiació ionitzant, els ossos, que són més densos, són més opacs i l'anell, que és més dens, és totalment opac. Gràcies a aquesta imatge, aquest senyor Wilhelm Röntgen i la seva dona, Anna Bertha Ludwig, que no surt a cap llibre i que em va costar la vida trobar el seu nom, Anna Bertha Ludwig i ell van treballar plegats per descriure la interacció de la radiació ionitzant amb la matèria. Però el Premi Nobel li van donar només amb ell. Ella ni tan sols surt als llibres i, de fet, té una pàgina de Viquipèdia des de fa molt poc perquè hem hagut d'insistir moltíssim. En fi, són errors que no s'han resolt perquè hi ha la mano negra. I dic negra perquè la foto és en blanc i negre. Vinga. Altres casos d'errors per aprendre. Aquest senyor d'aquí, Spencer Silver, treballava per la 3M i li diuen: escolta, Spencer, que tenim un pegamento que ens fa molt la competència, que es diu Loctite, tu podries dissenyar un pegamento de gran capacitat adhesiva. I aquest senyor es posa al laboratori, i dissenya una mena de moc que no enganxava res. Aquest posava l'adhesiu, enganxava un paper, el paper s'arrencava i ni tan sols s'arrencava la tinta del text de sota. Diu, hosti, quin xurro d'adhesiu que m'ha sortit, amb això és per llançar. Però en comptes de llançar-ho, aquest senyor s'ho va endur a casa seva, és aquesta capacitat de mirar en 360 graus. No serveix per això, però potser servirà per una altra cosa. Aquest adhesiu fallido se'l va endur a casa seva i el va utilitzar per enganxar notes a la seva Bíblia i així quan anava a l'església no es perdia perquè aquest senyor era molt despistat i posava papers, però quan obria la Bíblia li queien els papers, no sabia mai en quin moment li tocava cantar el salmo que tocava. I llavors de cop un diumenge la gent diu: hosti tu, l'Spencer Silver està cantant el salmo que toca i no se pierde. Llavors se'l miren i veuen que té uns paperets que no cauen i la gent se li acostava i li demanava: escolta, i el moc aquest, tu no me'l pots vendre una mica? I així va ser que va patentar el pòst-it. Sí? Ho explico amb una mica de guassa, però no va anar tan diferent. Un altre cas d'errors per aprendre va ser el que va fer l'Stephanie Kwolek. Stephanie Kwolek, una química que treballava per DuPont, i l'any 1965 li demanen que s'hi pot crear un polímer molt resistent per fer competència al nylon. Ella dissenya un polímer que era com un blandiblup. Novament he fracassat, això no va bé, però quan l'està llançant ha d'estirar d'aquell blandiblup i veu que quan estira aquell material canvia la seva textura i diu: un moment, a veure si resulta que aquest material en forma de bulk es comporta d'una manera i en forma de fibres es comporta d'una altra. Estudia i efectivament aquella aramida que ella havia dissenyat en forma de fibres era un producte terriblement resistent, més resistent que l'acer, la fibra de Kevlar. Ella patentarà la fibra de Kevlar, que és, com sabeu, la fibra de la que es fa servir la roba de seguretat, les armilles antibales. En 10 anys el Kevlar va salvar més vides que la penicil·lina. Sort que no el va llançar. Sí? I a Stephanie Kwolek, per cert, no li van donar mai un Premi Nobel. Serà perquè era una dona? Serà per això? Serà per això? Potser sí, eh? O Alexander Fleming. Alexander Fleming sabeu que va descobrir la penicil·lina, però va descobrir la penicil·lina per guarro. Si Alexander Fleming hagués treballat amb ma mare, no haguessin descobert res. Vull dir, tot va anar perquè ell no ratejava bé el material de laboratori i amb una placa de Petri li va quedar una miqueta de brutícia, li va fer molsa i va veure que el cultiu de bacteris no creixia quan arribava la molsa. Torno a dir, amb ma mare la penicil·lina estaria per descobrir encara, eh? Però bueno, doncs aquest senyor va saber veure com d'aquella pífia de no netejar bé, doncs teníem un producte fantàstic i ha salvat moltíssimes vides. Doncs són casos per aprendre. En fi, però tot això no ens ho expliquen els llibres. Només ens donen casos d'èxit.
Només ens donen casos d'èxit, quan realment aprenem molt més dels casos de fracàs, és la meva opinió. Llavors, l'emprenedoria, vosaltres ja ho sabeu, és el repte de trobar solucions. Sovint em demanen que defineixi l'enginyeria. Enginyeria és solucionar problemes amb enginy. I sense emprenedoria, l'enginyeria no tindria cap sentit. El segle XXI és el segle dels reptes, per tant, el segle de l'emprenedoria. Per això o emprenguem o el món s'acaba. El que sí que hem d'entendre és que aquest futur no tindria sentit sense nous perfils, sense nous escenaris. Mentre algú se sorprengui de que la CEO del mes sigui una noia pèl-roja i jove, no anem bé. Mentre algú se sorprengui de que hi hagi 2 dones ensenyant a forjar, no anem bé. Aquests són els meus estudiants. Aquests joves els vaig posar un repte a classe, que pensessin com una mà que no tenia mobilitats podia agafar una forquilla. Tothom va dissenyar peces que anaven connectades a la wifi. Què tal? Aquests joves van dissenyar una peça molt senzilleta en forma de U, que anava lligada amb un velcro, que costava, feta amb la impressora 3D, menys d'€1. Aquesta peça en forma de U, amb un velcro, va guanyar el concurs d'emprenedoria del 4 Years From Now l'any 2019. Aquesta peça es podia acoblar a una mà afectada per lepra, un col·lectiu amb pocs recursos, sense necessitat d'updatings, sense necessitat de piles, podien dormir i dutxar-se amb aquesta peça i es podia connectar una forquilla. I van anar més enllà, no només una forquilla, sinó també es podia connectar amb un llapis o un pinzell, de manera que persones que havien perdut els seus dits, de cop podien no només alimentar-se, sinó pintar. Que això no només ho fas tu per tu mateix. Alimentar-te te poden alimentar, però pintar és el lleure que tu tens en tu mateix. Doncs aquests són els meus estudiants i no puc estar més orgullosa d'ells. O aquests altres que en temps de pandèmia em van estar perseguint dient que volien fer coses. Van engegar la campanya Telecomunica't, recollir telèfons de segona mà per instal·lar una capa d'Android i una targeta SIM perquè les persones que estaven a l'hospital sense telèfon poguessin parlar amb les famílies. I van anar més enllà, com que sabien que els malalts podien tenir tremolors, van convertir els braços de làmperes IKEA, aquí les veieu, amb suports fets per impressora 3D, perquè aquest suport quedava ancorat al llit de l'hospital i les persones no havien d'agafar el telèfon, tenien el suport. Vam esgotar els recursos d'IKEA, literal, perquè ens van donar tot l'estoc que tenien perquè els meus estudiants convertissin aquests suports. I això ho vam fer gràcies al suport i la col·laboració de tots els hospitals que ens van demanar, etc. I jo he viscut això com a professora i amb un orgull que us puc dir inexplicable. De fet, aquesta imatge d'aquí és perquè gràcies als dispositius dels meus estudiants es van poder instal·lar càmeres a les sales de nounats perquè les mares poguessin seguir els seus nadons. En temps de Covid no només moria gent, també naixien nens i les mares no podien anar a veure'ls. I gràcies a aquestes càmeres podien fer seguiment. Què puc dir? Doncs que estic superample. En fi, i aquests joves que van dissenyar una cadira de rodes que es feia amb rodes velles de bicicleta, rodes velles de carro de la compra i canyes de bambú si calia. El seu projecte final de carrera va ser el plano IKEA, gràcies al qual es podia enviar aquesta proposta per fer cadires de rodes a llocs on difícilment trobes una cadira mecànica. Això és el segle XXI, el segle dels reptes. Aquestes senyores, si jo hagués posat la foto de Da Vinci o d'Einstein, tothom diria, mira Da Vinci, mira Einstein. Sabeu qui són? Jo us ho dic. Martha Coston, la senyora que va inventar les bengales de seguretat. Sí, les bengales de colors. Florence Parker, la senyora que va inventar la nevera elèctrica, va fer diners gràcies a la seva patent de màquina de netejar carrers, tot i que no surt a cap llibre. O Sarah Matter, la senyora que va inventar i patentar el periscopi, però no surten als llibres. Van ser grans emprenedores. O aquestes, coneixeu els seus noms? Coneixeu les seves fites? Sabeu que us diré qui són. Carlota Pi, la fundadora d'Eola Luz, de les primeres companyies d'energia, que sabeu. La Judith Giró, que és la del mig, ha dissenyat un test d'orina que permet identificar si una dona té càncer de mama. El test d'orina no és invasiu. O Gisela Vaquero, amb la seva plataforma Jellybox, utilitza els jocs per ensenyar perquè els nens i les nenes aprenguin. En fi, al segle XXI no ens podem perdre on anem. Sobretot el que no podem fer és repetir els errors de sempre. Us sona això? És la manera de resoldre quan alguna no funciona. Pa!
li donem així un copet. Sabeu que això té nom? Es diu mantenimiento percusivo. Que fuerte, que fuerte. Que és aquella manera que històricament no hem canviat. Una cosa no funciona, pa, i li donem un cop. Bueno, li donem. Jo tinc vist que dels meus companys són majoritàriament els nois qui donen un cop. Jo tiro més del cable, però bueno, això són maneres de resoldre. En fi, el que hem d'evitar és repetir els errors de sempre. I això vol dir donar veu a noves cares, a nous aspectes. La clau de dona. Aquí és on volia arribar. No podem perdre'ns el punt de vista de les dones en tots els processos d'emprenedoria perquè tenim la nostra manera diferent de veure les coses i això sempre complementa. Mireu, quan busco la paraula, us he dit que utilitzo molt Google, poso emprenedoria a Google, faig enter, vaig a les imatges més buscades i em trobo aquestes imatges. Jo, perdoneu-me, però la corbata encara no la trobo una imatge que s'ajusti a mi. Sí? O aquí, només hi ha una imatge femenina. Resulta que de 6 persones tenim una imatge femenina. Sí? Doncs la mà de baix, que me l'ha tallat això, aquesta imatge de baix, és una mà de senyor. En fi, que aquestes imatges, torno a dir, mireu, és molt representatiu i significatiu què és el que diu. En canvi, quan busco treballar en equip, aquí sí que em trobo equips híbrids, que és el que toca. Quan els equips són híbrids, tenim tots els punts de vista i els resultats són infinitament millors, us ho puc assegurar. En fi, un aspecte que hem guanyat molt des que els equips són híbrids és incloure els valors ètics. No dic que els homes no en tinguin, compte, només dic que és veritat que en els equips més híbrids és quan abans es posen damunt de la taula els valors ètics, no els últims, sinó és dels primers punts que es posen. I això, si no, podríem recollir-nos a les dades estadístiques. Però bé, en fi, em pregunten moltes vegades, la bola de vidre què diu? Suposo que em veuen pinta de bruixa i diuen aquesta dona al vespre afila la bola de vidre a veure què diu. Doncs sí, tinc una bola de vidre, la frego i sabeu què em diu? Que per veure bé, de vegades el que cal és donar la volta. La bola de vidre ens mostra tot cap per avall, perquè de vegades és l'única solució. En fi, amigues i amics, ens ho perdrem? No ens ho podem perdre. El futur és nostre i el futur és un futur divers, és un futur amb tots els punts de vista i sobretot, ja que estem a Tarragona, és una zona castellera per excel·lència, amb colles híbrides. Sabíeu que les colles castelleres, mentre només eren de nois, no van poder passar de 8 pisos i ara que les colles castelleres són híbrides han pogut arribar a 10 pisos? Doncs només amb aquest detall us deixo. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Núria. Ha anat molt bé de temps. Ha sortit bé de la plaça o no? Sí? Sí que ha sortit bé. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I ara és el moment de la taula rodona de bones pràctiques d'aquesta segona jornada on hi participen 6 persones i que moderarà el Manel Jiménez, que és vicerector d'Aliances, Comunitat i Cultura de la Universitat Oberta de Catalunya. Amb aquesta taula navegarem cap a les professions del futur, on podrem escoltar exemples de com la tecnologia i la innovació tenen i tindran influència en la transformació del món educatiu i laboral. Podeu pujar tots a l'escenari. Endavant. Ara ens en falta un i ja comencem. El de Miquel, sí. Manel, tot teu. Moltes gràcies. Bon dia, com esteu? Tot bé? Caram, comencem ja patant, amb el micro, això és per incrementar l'energia. Bé, espero que estigueu molt bé, és un plaer estar aquí amb vosaltres. Efectivament, jo soc professor a la Universitat Oberta, soc vicerector d'Aliances, Comunitat i Cultura, i m'agradaria començar explicant una petita anècdota. Abans parlàvem d'errors, i jo us explicaré una anècdota sobre qüestions
inopinades, diguem-ne, no? Aspectes que no ens podríem plantejar en un moment determinat i de sobte, quan hi ha un canvi, es mou tot allò que un havia albirat i ha de canviar també de plans, ha de modificar el seu full de ruta. Fa un temps, un estudiant de comunicació audiovisual, jo estava a la Pompeu Fabra, em demana una carta de recomanació per obtenir una beca per anar-se'n als Estats Units. Jo li signo i li dic, escolta, però què hi vols anar a fer als Estats Units? I em diu que ell vol ocupar-se més o menys de l'àmbit en el que jo ensenyo, que és el guionatge, la realització i producció audiovisual, i que li agradaria justament dissenyar continguts audiovisuals en un àmbit més o menys clàssic com és la televisió. I dic això de més o menys clàssic gairebé amb ironia. Aquest noi, uns anys després, ha estat el community manager de Shakira, Coldplay i moltes altres personalitats. Quan en Xavi, quan aquest estudiant em diu que se'n vol anar als Estats Units per estudiar, per ser realitzador i guionista de televisió, evidentment no sabíem què era tot això del TikTok, de l'Instagram i de les xarxes socials, no sabíem què era un community manager i pràcticament no sabíem ni qui era la Shakira. Per tant, no podíem albirar que hi havia una professió que no existia. És una anècdota molt senzilla, però cada vegada ens trobem que hi ha professions que no existeixen a girar la cantonada. Ja no amb 10 anys vista, sinó gairebé amb 1, 2 anys vista, i sobretot amb aquesta emergència tan potent i tan fugaç, fins i tot en algun cas, de determinades tecnologies. Avui venim a parlar d'això, avui venim a parlar d'aquestes professions del futur i de com la tecnologia canvia el panorama laboral, també acadèmic, i per tant hem d'ensenyar no tant o no només en matèries molt determinades, sinó també hem d'ensenyar a aprendre a resituar-se, a canviar, a modificar fins i tot les expectatives de treball, les expectatives d'aprenentatge per ser resilients i per adaptar-se a aquest canvi. Tenim 5 persones fantàstiques, ja us faig una promesa que segur que es complirà perquè les he seguit aquests dies que hem anat contactant i realment crec que serà un debat interessant. Dic debat, però d'entrada m'agradaria presentar-les i començar amb una pregunta més que encetant ja el debat. Tenim l'Anna Gispert, que és la directora de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona, és aquí a la meva dreta. A continuació tenim l'Albert Pujol, que és tècnic de Coebrelab, és un espai justament de creació i d'acompanyament a l'emprenedoria a les Terres de l'Ebre, molt especialitzat en temes digitals, però obrint l'espectre a altres àmbits. Tenim l'Aida Galera, que és la CEO de Star Kids App, que és un projecte justament d'innovació educativa, i parlàvem abans d'adaptació dels aprenentatges, i en aquest sentit l'Aida ens pot facilitar molta informació i jo crec molta experiència sobre aquest terreny. Tenim també la Susana Prado d'Inetum Catalunya. Havíem parlat també de com la tecnologia canviava. Jo crec que la Susana és algú que precisament ens pot parlar de com l'entorn digital ha sofert unes transformacions considerables i això també ha transformat no només la manera de treballar, sinó els hàbits de vida, que condicionen, òbviament, altres aspectes. I finalment tenim en Miquel Aran, que és el gerent del Parc Científic Tecnològic i Agroalimentari de Lleida. Benvingudes, benvinguts, és un plaer estar amb vosaltres. I començaria amb una primera pregunta, com havia dit, que és relativa a aquestes transformacions. Us voldria preguntar quines són les transformacions justament que penseu que la tecnologia ha proveït en els últims anys als vostres àmbits laborals, que són molt diferents en cadascú de vosaltres, però també us demanaria una mica això, albirar lluny, pensar en altres contextos i intentar dir quines són les tecnologies que condicionaran el futur en els propers anys. Si ens atrevim a fer-ho, si no, tampoc cal treure la bola de vidre. Us sembla que comencem justament amb l'Anna, seguim aquest ordre fins a arribar amb Miquel i després, com us deia, amb una segona pregunta encetem el debat. Sí?
Sí? Anna, quan vulguis. Començo jo? Jo controlo una mica el temps, que no se'ns en vagi. Vale. En l'àmbit educatiu, la tecnologia és un punt que el tenim molt present i que fa que tot vagi molt ràpid. I en aquest àmbit, els professors, les professores, ens hem de posar molt les piles i estar en constant evolució. No podem anar per darrere, sinó que hem d'anar per davant. I tenint molt clar que a l'alumnat se li ha de donar un pensament crític, que la tecnologia ha d'anar de la mà, és a dir, ha d'anar supeditada a la creativitat, això és molt important, i malgrat que la tecnologia no és una amenaça, sinó que és una eina. I crec que és aquest el missatge que hem de transmetre. A partir d'aquí, les escoles a tope amb això, és a dir, com deia abans, doncs ens hem de formar constantment, però jo crec que ja fa anys que ho fem, això, no podem ensenyar com fèiem. Parlaves abans d'una anècdota, jo vaig estudiar Belles Arts i vaig estudiar la rama de fotografia amb càmera analògica. I en aquell moment els professors deien la càmera digital no arribarà enlloc, no? I era absurd anclar-se amb això, sinó que ens hem de pujar al tren i ara amb el temps hem vist que la digitalització de la imatge és un avantatge brutal, no? I el mateix passarà, crec, amb la intel·ligència artificial, amb la realitat augmentada. Això ens dona també una democratització a nivell de que tot és molt més accessible, podem estudiar a tot arreu del món sense moure'ns de casa, ens dona un futur que crec que és molt engrescador en aquest àmbit. Moltes gràcies, Anna. Ens parlaves de la tecnologia gairebé com un aliat, no? I ens deies, no té sentit justament anar-hi a la contra. L'Albert, des de la seva experiència a Coebre Lab, fa una feina també pedagògica, però diguem-ne amb una altra perspectiva, amb una orientació més per a altres col·lectius, i entenc que també tens com a aliada la tecnologia. Està clar, bon dia a tots, està clar que la tecnologia no només ha vingut per ajudar-nos, i no només és la nostra aliada, sinó que és totalment imprescindible si parlem actualment ja de formació. És evident que tu mos parlaves o mos preguntaves sobre fins ara què ha passat i cap a on albirem una miqueta. Està clar que internet ha transformat la forma que tenim de formar-nos. És evident que jo crec que ara tothom té molt clar que ens hem de formar durant tota la vida, ja no només a les etapes de més joventut, i que necessitem cada vegada més tindre una formació més acurada als moments i als instants que estem vivint. Això, fins fa relativament poc temps, estava concentrat en uns edificis anomenats universitats, en uns edificis anomenats laboratoris universitaris, fins i tot laboratoris d'innovació, i molt concentrats, evidentment, també a l'entorn urbà i especialment a les grans ciutats. El que ha passat els últims anys és que internet ha arribat a tot arreu, amb velocitats molt importants, cada vegada més, i que la manera d'entendre aquesta tecnologia i aprendre com funciona s'ha democratitzat molt bé a nivell territorial. En el cas de Catalunya és un cas claríssim, en el cas personal de Terres de l'Ebre i de la demarcació de Tarragona molt més clar. Quan tu apropes la innovació fa que aquella societat se transformi, quan tu apropes la innovació fa que la formació sigui cada dia més important i és més necessària tindre formadors i formadores ben preparats, ben adequats amb la mentalitat que ara l'Anna explicava. Cal este match, si no és difícil moltes vegades que parlem d'una innovació aplicada i deixem només la innovació en un sector teòric. El que ha canviat els últims anys també la tecnologia i el que passarà segurament a partir d'ara i en un futur és que la innovació, aquesta democratització de la innovació ve associada a la tecnologia i que cada vegada més se pot fer des de qualsevol lloc i tenim molts exemples i aquí avui també en veiem molts de que no cal estar ja als centres urbans de referència, sinó que podem emprendre, podem formar-nos, podem viure amb la tecnologia des de qualsevol lloc, especialment i on s'ha vist el canvi més gran a l'entorn rural.
Com deies i com succeïa amb l'Anna, apuntaves alguns aspectes molt interessants. El primer d'ells, per mi, és aquesta qüestió de l'experimentalitat que ha aparegut també a la sessió magistral que hem tingut abans de la nostra discussió i, per tant, aquesta necessitat d'experimentar en tot moment i d'entendre l'experimentació com un aspecte gairebé orgànic, no? Com quelcom que hem d'integrar i, per tant, hem de viure amb aquesta experimentació. I després dos altres que em donen pas de seguida a l'aire, que són aquesta diguem-ne, tendència a entendre que l'aprenentatge passa al llarg de la vida, que ja no se cenyeix a una etapa molt concreta i que, per exemple, la universitat ja no és una etapa finita, d'alguna manera, no? La universitat no és un lloc de pas on tu entres i acabes amb 20 i pocs anys i després et dediques a l'entorn professional, sinó que entres i surts. I l'altra qüestió interessant és que no només això passa a la universitat, sinó que el coneixement està a tot arreu i que aquest aprenentatge al llarg de la vida també es proveeix des d'altres perspectives. Justament l'AIDA es dedica a l'àmbit de l'educació, no? Té aquesta startup, Start Kids Up, que és un projecte d'innovació educativa i m'agradaria molt sentir la teva veu. A més, ets la més jove de les que estem aquí, per tant, aquestes transformacions, algunes d'elles tu segurament ja no les has detectat perquè les has viscut amb una naturalitat segurament destacable, no? Per tant, sí que m'agradaria sentir aquesta resposta teva sobre les transformacions. Gràcies, Aida. Perfecte. Doncs, a Start Kids Up treballem amb nens, treballem amb escoles. Llavors, el repte que tenim quan estem treballant amb nens és que els estem preparant per la vida d'aquí a 20 anys. Llavors, si no podem preveure com serà la tecnologia, com serà la vida en 5 anys, imagina't en 20 anys. Llavors, aquí, com deia l'Anna, l'aposta segura és que la tecnologia sempre sigui el mitjà per aconseguir uns objectius, per treballar totes aquestes habilitats. Llavors, és molt curiós perquè quan parlem del que han vingut fent les escoles en els últims 10 anys, diríem que s'ha posat molt de focus a l'adquisició de dispositius tecnològics, en què hi hagi molta tecnologia a les aules. A Espanya tenim 3 ordinadors per alumne, és un dels ratis d'ordinador de dispositiu per alumne més alt de tota Europa. Llavors, curiosament, el que s'està començant a fer ara, mirant i seguint els models d'altres països del nord d'Europa, és desescalar la tecnologia, perquè s'està veient que potser no hem de començar tan aviat, en edats tan primerenques, a introduir la tecnologia per poder-nos centrar precisament en aquestes habilitats, capacitat d'aprendre, les habilitats emocionals que són tan claus i que estem veient també que amb aquesta tecnologia de vegades perdem la capacitat de connectar, que sempre han tingut els nens, la capacitat d'explorar, de crear. Llavors, és curiós com en el món educatiu estem una miqueta endarrerint la introducció de la tecnologia. Després et preguntaré per aquestes competències que necessitem adquirir, però és cert que tota aquesta part més d'alfabetització en el que és mediàtic, en el que és digital, en el que són les noves tecnologies, també la intel·ligència artificial, necessitem aquesta alfabetització i és curiós com hi ha una certa reticència en alguns casos, segurament per desconeixement, segurament fins i tot per por a no saber explicar com utilitzar aquesta tecnologia. Justament tenim al costat de l'Aida la Susana, deia que la Susana ve d'Inetum Catalunya, amb una dedicació molt accentuada per tot el tema de la transformació digital. I en aquest sentit et volia plantejar la mateixa pregunta que la resta de persones que m'acompanyen i també com estàs veient les transformacions que s'estan produint de cara al futur. A veure, nosaltres com a Inetum és una consultora tecnològica multinacional que acompanya els seus clients a la seva transformació digital. I és per això, perquè la tecnologia transforma tots els mercats. És un mitjà i és molt transversal. Està canviant, des de fa molt de temps, tots els sectors. La salut, l'ensenyament, la indústria, i dins de la indústria el món del retail, el món de la farma, el món de la química, vull dir, la tecnologia d'alguna manera està present a tot arreu. Nosaltres o qualsevol consultora tecnològica el que ha d'estar molt atenta amb aquesta evolució tecnològica que és exponencial. Vull dir, els sectors han d'assumir, han d'adaptar-se
aquesta tecnologia als seus models de negoci i a la seva manera de treballar i als seus procediments, no? Perquè cada vegada ja, quan surt internet, ho comentàvem, no? Quan va aparèixer internet va revolucionar la manera de comunicar-nos. Quan va aparèixer tot el tema de los data lakes, també la presa de decisions de les companyies canviava. Però és que quan surt tot el que és el 5G ha canviat, perquè cada tecnologia que apareix et dona més possibilitats de fer les coses d'una manera diferent. I en teoria hem d'acompanyar els professionals del món digital, hem d'acompanyar a la resta de sectors a adquirir aquestes tecnologies i a transformar-se, tenint en compte les persones, tenint en compte els seus clients, alumnes, ciutadans o qui sigui, depèn del sector, però s'ha de tenir en compte, perquè d'alguna manera no podem obviar-la. Avui la Núria ha parlat de fracassos, no? Però també hi ha molts de fracassos a empreses tecnològiques que en un moment eren líders, no van saber adaptar les noves tecnologies que eren emergents i per tant han desaparegut. I eren líders de mercat, però no van voler adaptar-se. Tu has comentat molt bé, no? La càmera digital versus la càmera tradicional. Doncs això ho podem parlar, no? Amb Netflix, amb Sony, amb moltes marques que eren líders en el seu moment i no van veure com la tecnologia venia i no la pots aturar. Perquè com que està aquí per transformar i per, en teoria, facilitar-te la vida, doncs no la pots ignorar. Nosaltres, com a consultora tecnològica, hem d'estar molt atents a quines coses estan passant, quines tecnologies surten, perquè en el moment que es democratitzen, al començament les veus jungianes, és com la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial s'ha fet viral en el moment que ha sortit la generativa, que ha sigut accessible per tothom, i tothom la pot utilitzar des de casa per fer una moderació de taula, una presentació, per lo que vulguis. Però la intel·ligència artificial portava més de 30 anys treballant-se, però en el moment que la poses a disposició del públic, per tant, les companyies sempre han d'estar pendents de què està sortint. Ara, es parla de digital twins, de la realitat augmentada. En cadascun dels sectors hem de pensar, o sigui, els propis CEOs, organitzatius han de pensar, però les consultores tecnològiques hem de veure com impacta. Al nivell d'ensenyament també, vull dir, si tot això està transformant tots els mercats i totes les professions, que després parlarem, l'aprenentatge també ha de ser diferent. És a dir, tothom té clar que ha d'aprendre idiomes, que l'anglès t'obre portes, però és que el llenguatge computacional, el llenguatge digital s'ha d'incorporar a tots els estudis, perquè s'ha d'ensenyar diferent, s'aprèn diferent. Per tant, és apassionant perquè d'alguna manera estàs tot el dia aprenent, tot el dia transformant i d'alguna manera eficienciant i intentant fer la vida més fàcil a les persones. Sí, és molt destacable, com parlaves, d'aquesta alfabetització, d'aquesta literacy, que en diuen els anglosaxons en l'àmbit del llenguatge computacional, perquè efectivament en els darrers anys s'ha parlat d'alfabetització en molts aspectes, abans en citava alguns, però el llenguatge computacional sembla encara una mica opac a la població, però justament l'està utilitzant constantment. Per tant, en tant que usuaris o en tant que usuàries, segurament és important conèixer també com es construeix aquest llenguatge per poder decodificar alguns missatges i també per poder enviar alguns missatges a la intel·ligència artificial per resoldre algunes qüestions. I parlaves també de l'exponencialitat a l'hora d'integrar la intel·ligència artificial o altres tecnologies, sobretot perquè no aplicar aquest criteri d'exponencialitat i d'expansió i escalabilitat segurament t'acabava minvant en la teva producció i justament corries el risc de desaparèixer. I en canvi el guany era enorme i a més era expansiu. Parlant d'expansió, ara m'adreço sobretot en Miquel. En Miquel és gerent del Parc Científic Tecnològic i Agroalimentari de Lleida, us deia, i justament un parc tecnològic, un parc científic tecnològic, treballa per aquesta qüestió de proveir eines per l'aprenentatge, però també per la descoberta, també per donar solucions al mercat. I a més, en el teu cas, i permetem ara que torni a l'Albert un segon, però ell parlava de la importància de les zones rurals, que és un aspecte també que la Universitat Oberta, que intenta donar cobertura i accés a tot arreu, també ens preocupa especialment. Per tant, t'adreçaria la mateixa pregunta, però també tenint en compte que aquest bagatge ens inclina cap a una sèrie de reflexions que ens poden ajudar. Miquel, quan vulguis. No sé si el sentiu, Miquel. Si ens podeu ajudar des de so, si us plau.
Gràcies. Sí? Vale. Perfecte. Doncs, en primer lloc, gràcies per invitar-me a participar en aquesta taula. I, efectivament, jo represento un parc científic i tecnològic que, en la seva definició, és tecnològic i científic. És a dir, la tecnologia no cal que ens l'expliquin, que ja és la nostra feina transferir-la a les empreses. De fet, els parcs van néixer per transferir, van néixer els campus universitaris per passar la recerca a les empreses d'una manera molt més pràctica i d'una manera més proactiva. Per resumir, nosaltres el que volem és fer una declinació de tot el tema agroalimentari. En el parc Agrobiotec, com ara ens hem redenominat, fa uns anys potser estaven les empreses TIC per un cantó i les empreses agro, que dèiem nosaltres, per un altre. Això s'ha acabat. Ara ja tot és agrotic, no? I podria citar un seguit d'exemples d'aplicacions de les tecnologies en el sector agroalimentari. Les possibilitats de la tecnologia al sector agroalimentari, que ja està molt tecnificat. El que passa que és una tecnificació irregular, a vegades és una tecnificació a nivell, posem Califòrnia, i a vegades encara s'han mantingut mecanismes antics. Però és veritat que hi ha exemples a tot arreu de gran tecnologia. Les possibilitats de la tecnologia al sector agroalimentari són immenses. Immenses. I no hi ha altre remei, perquè s'ha de gestionar bé, s'han d'utilitzar bé els recursos, hem de mantenir la biodiversitat, hem d'alimentar amb diferent intensitat a la població, amb diferents games de tipologies alimentàries, i hem de salvar un territori que ha d'estar ocupat, i amb això li dono la raó que les noves tecnologies ens permeten situar-nos fora de les grans concentracions urbanes. És a dir, que des del punt de vista un senyal d'optimisme claríssim sobre les possibilitats de la tecnologia en el sector agroalimentari. Moltes gràcies, Miquel. Justament parlaves d'aquest element de transició positiva de la universitat cap al sector productiu, que suposa qualsevol parc científic i tecnològic, i aquest nexe. La major part dels parcs científics tenen un perfil bàsicament universitari. El nostre cas és una mica diferent perquè som un consorci de la Universitat de Lleida, que té un gran potencial agroalimentari, una realitat agroalimentària, de l'Ajuntament de Lleida. Però normalment els parcs sempre han tingut un gran perfil universitari. I per fer aquest salt cap a la societat es van crear. Efectivament, intentant buscar complir amb aquesta missió d'acostar-se a la societat i a aquesta idea de la triple hèlix, de proveir solucions no només efectives, sinó també responsables, ètiques, etc. I, per tant, també en aquest cas es pot veure o es deixa entreveure aquesta part no només de solucions tecnològiques, no només de solucions científiques, sinó també educatives. La següent pregunta, i aquí us comentava, podem respondre-la més desordenadament, si voleu, i també establir una mica més de diàleg, es refereix a aquelles competències que us havia promès preguntar-vos. Quines competències, quines habilitats, què és allò que creieu que necessitem aprendre a l'hora d'exercir bé les professions del futur, però també què creieu que necessitem ensenyar des de les universitats, des dels parcs científics, etc., per fer-ne un ús adequat i, com deia abans, no només efectiu, sinó també responsable, ètic i amb unes voluntats de creixement, de nou, exponencial, com deia la Susana, en aquest sentit. Qui vol començar? No sé si... Si vols començo jo, perquè ja he començat una mica abans. Hi ha unes competències digitals que han de ser transversals per tots els estudis, però ho comentava molt bé l'Aida, és quan l'avanç tecnològic que ha impactat més en els últims anys és la intel·ligència artificial. Quan tu profunditzes en com aquesta intel·ligència artificial pot transformar i mecanitzar i automatitzar moltíssimes coses de qualsevol sector, d'una manera molt més eficient, has de reflexionar en el rol de l'ésser humà, i això ho explico molt a xerrades que parlo d'intel·ligència artificial, perquè en un moment donat, en la revolució industrial, van delegar en les màquines tot el que era la força física de l'humà per viure millor, i nosaltres centrar-nos en l'era del coneixement. Ara amb la intel·ligència artificial estem delegant també a les màquines tot el coneixement, perquè computen molt més ràpid i perquè d'alguna manera transformen
un volum de dades que l'ésser humà és impossible que racionalitzi i aprengui, i les màquines ho fan d'una manera immediata. Per tant, si el coneixement també es gestiona o es transacciona més ràpid en una màquina, l'humà ha de ser cada vegada més humà. I tu comentaves, no? Als nens se'ls ha de treure la tecnologia més jove, ho comentaves tu, jo no soc experta, això ho has dit tu, però sí que és cert que has de potenciar la part humana, les habilitats, el criteri, l'ètica, la privacitat. Vull dir, són moltes coses que nosaltres tenim que les màquines encara no tenen. I per tant hem de potenciar, perquè et poden proposar decisions, però tu amb el teu criteri que has d'haver ensenyat i has d'haver potenciat en les carreres, en l'FP, en l'educació, la part més humana. Perquè hi ha notícies que hi ha hospitals tots mecanitzats, escoles totes mecanitzades. Però en el fons estàs creant humans molt mecanitzats, i hem de ser autèntics i hem de tenir el nostre criteri. Per tant, aquestes habilitats humanes de filosofia s'han de fer totalment transversal també a totes, perquè tothom farà ús de la tecnologia i ho han de fer amb uns criteris que no es posin en risc. Venim efectivament d'un paradigma epistemològic molt positivista, molt cientificista, i en aquest sentit això ens ha garantit grans èxits, però al mateix temps destaques aquesta qüestió més subjectivista, ara més humanista, perquè precisament acaba reclamant l'autoria, el pensament crític i el criteri personal a l'hora de prendre decisions i de construir una societat finalment més humana. La Susana ens explicava tot això, no sé com ho veieu la resta, quines competències són les que... Jo per trencar una mica també el gel i riure una mica, que si no ens quedarem gelats. L'altre dia llegia un article superinteressant a La Vanguardia que deia: no ensenyis als teus fills a programar, ensenya'ls filosofia. Quan jo vaig començar en informàtica als anys 90, el primer dia de classe te diuen o saps programar o no et guanyaràs la vida. Està claríssim, i ara ho comentàvem, que cada vegada més, perquè aquesta tecnologia digital, perquè de tecnologia n'ha hagut moltíssima, i abans teníem a la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, no només de tecnologia digital, de tota tecnologia, i jo vaig estar membre de la Junta durant uns anys amb ella i parlàvem sempre de que per aquesta tecnologia, ara actualment la digital és la que porta més, però hi ha tecnologia mecànica i d'altres tipologies, perquè avanci correctament socialment hi ha d'haver un component igual o més important amb les humanitats. Cada vegada més està claríssim que les màquines fan més coses, que tenim gent pensant perquè les màquines facin més coses, més eficients, la tecnologia digital és superimportant, però cada vegada més necessitarem gent del sector de les humanitats. I aquí escoles d'art, escoles que estudien i que tenen tot el tema de la llengua, perquè ens puguem comunicar, per exemple, amb aquestes màquines ens han d'entendre la llengua, i qui sap la llengua són els filòlegs, no són els informàtics ni les informàtiques. Necessitarem saber per a fer creacions tan espectaculars com les que tenim, gent del món de les arts, i que sàpiguin utilitzar aquestes eines, és evident, però el coneixement bàsic ha de ser del món de les arts. Aquesta hibridació entre les humanitats i la digital cada vegada més té un poder, cada vegada més les empreses no només han de contractar gent que tirin cap al costat tecnològic, sinó també cada vegada més cap al costat humanista. L'altre dia parlava també amb un pare que el seu fill acaba ara la carrera d'informàtica a la Rovira i Virgili i li preguntava si faria un màster o no, i el seu pare era economista, després va fer humanitats a la UOC. I li deia: escolta'm, fill, potser no farem un màster tecnològic, sinó que farem una carrera d'humanitats. I li vaig escriure aquest article que vaig llegir a La Vanguardia el diumenge. I me deia: a veure si l'acabo convencent, perquè tinc molta claredat de que es guanyarà la vida si hibrida les humanitats amb la tecnologia. És bastant evident. I aquí, i parlo ja a nivell de demarcació de Tarragona, tenim centres de formació potentíssims amb les dos vessants. Si em permeteu una crítica constructiva, potser ens hem de comunicar una miqueta més el món humanista amb el món tecnològic. Crec que el futur passa per això. I crec que, sobretot, i molt important, i abans se comentava,
no deixem de banda la tecnologia digital. No ens fem més papistes que el papa, perquè la societat, que és la que ens trobem quan sortim de casa cada dia, ens demanda tecnologia digital. Tots els extrems són dolents, però si culpéssim de tots els accidents de cotxe al senyor Ford, potser ningú diria que el senyor Ford té culpa d'això. La tecnologia és totalment neutra, qui no la utilitza bé som els humans. Parlaves d'humanisme tecnològic, d'alguna manera, o de tecnologia humana, també es fa servir aquest binomi, aquest terme, i hi ha hagut algunes al·lusions, Anna, Aida, i després també, Miquel, m'agradaria sentir la teva opinió. No sé qui s'anima. Anna, sisplau, i després... Bé, de fet ho hem comentat, estic molt d'acord amb vosaltres i una cosa és compatible amb l'altra. Vull dir que com més formats estiguem, com més llegim, com més anem al teatre, tot això no és incompatible amb una tecnologia. Els nostres alumnes, que són de l'àmbit de l'art i del disseny, els diem, tenim 1000 eines per dibuixar digital, per fer fotos i que t'ho transformin, però no hem de perdre el llapis, perquè la idea, la creativitat aquesta et ve de tot el coneixement adquirit, no et ve d'una intel·ligència artificial. I com més coneixement tenim, millor dominarem aquesta intel·ligència artificial o el que vingui. Jo crec que hem de potenciar el debat, el pensament crític, però sense oblidar l'altre. Evidentment, els hi hem d'ensenyar software perquè si van a una empresa han de saber fer anar l'After Effects, el Photoshop i tot el que vingui. Però la idea sortirà d'ells i aquesta bona idea sortirà d'ells com més ben formats estiguin. Informació, Miquel, volies... Sí, sembla que els del sistema educatiu tenen feina en incorporar tot això. En el cas nostre, en el cas del Parc Agrobiotec, quan fem una trobada amb empresaris, quin és el principal problema? Doncs que ens falten enginyers. Aquests enginyers agrònoms, enginyers informàtics, realment parlo del sector agroalimentari, hi ha una demanda brutal d'aquests, i diria enginyeres, perquè a més són carreres molt masculinitzades. Nosaltres dins del parc i en associació amb d'altres parcs d'Espanya hem fet un programa que es diu Ciència i Tecnologia en Femenino per veure si podríem arribar a uns ràtios humils de 30% de participació femenina a les carreres d'enginyeria i d'informàtica. Anem pel 8 o pel 9. És que estem molt baixos realment, i això es nota. Realment fa falta aquest perfil d'enginyeria. Realment, a la curta, és això. I pel sistema educatiu, això que estem dient, és evident. És superinteressant que en una fira tecnològica parlem d'humanisme tecnològic. Això és fantàstic. Això potser fa uns anys no hi hagués passat. No, és veritat que és una ocasió gairebé inèdita en els darrers anys que s'està produint. Jo et feia la broma, deia, no necessiteu filòlegs al parc. Sí, segur. Segurament, jo crec que... La Siri no funcionaria sense els filòlegs. Jo crec que això tothom ho té bastant clar. O sigui, tu pots fer el millor codi del món, però si no interpreta i no l'entrenes, amb la intel·ligència artificial és claríssim. La intel·ligència artificial, si no s'entrena, doncs qui entrena, qui sap de paraules i de mots dintre del sector. Qualsevol sector econòmic és evident que són la gent que estudien la llengua des de la seva base. Si no, després les màquines ens diuen coses que no ens agraden o que no entenem, i ja no cal dir, si li dic ves a la dreta i va a l'esquerra, per posar un exemple. Això és molt important. El sector agroalimentari, jo tinc família pagesa, és un dels sectors més tecnològics de la història. Ho torno a dir. És un dels sectors més tecnològics de la història. Quan fa 45 anys els tractors ja anaven en conducció bàsica, aquesta conducció ja era direcció assistida. Els cotxes no fa tants anys que tenen direcció assistida. Actualment hi ha tractors que funcionen sols. El que passa és que la normativa espanyola, a diferència d'altres països, obliga a tindre una persona dalt del tractor. No pot anar sense cap persona. El tractor podria, ja actualment, això està passant, en algunes marques americanes, però també en marques no americanes, funcionen sols. Vol dir que se programen i el tractor fa la seva feina sola, sense el pagès, pagesa, dalt.
però això ha estat controlat i planificat per un pagès i una pagesa que sap com ha de funcionar la seva tecnologia de l'itractor. Dic això perquè a vegades tenim, i als nostres jovens els donem un missatge de que la pagesia és una cosa antiga, de que això només ho fan els iaios i que això s'ha acabat, i resulta que no és així. No per tindre el millor tractor, sinó per tindre i saber aprendre com aquesta tecnologia, que el tractor és una tecnologia, com és el cotxe, com és altres, l'hem d'utilitzar. Este missatge cada vegada més necessita, insistixo, de qualsevol. I acabo només amb el tema de la masculinització. Està clar que tots lluitem cada vegada més perquè hi hagi sector femení, perquè hi ha molt talent femení que no estem introduint-lo dintre d'aquest sector. Cada vegada és menys, però ens toca fer. Segurament, si introduïssin molta part de les humanitats en aquestes tecnologies, les coses podrien virar. Hi ha una dada molt important. En aquest país i a Espanya en general hi ha més lectores que lectors. Alguna cosa deu passar. Això no va en cap mena de moment, i abans ho comentava molt bé la companya Anna, deslligat del sector tecnològic, ni molt menys. Potser si volem canviar aquestes dinàmiques masculinitzadores dels sectors, el que hauríem de fer és començar a canviar que els estudis siguin cada vegada més híbrids, el que parlàvem abans, entre les humanitats i la tecnologia, i no tan especialitzats només en tecnologia o només en humanitats. Totalment d'acord, era irònic i provocador i m'ha agradat molt la resposta que m'heu donat tots dos, i molt especialment en Miquel quan em deia sí que necessitem filòlegs, no ho he dit però és evident que els necessitem i molt. I després també aquesta reflexió sobre els sectors més masculinitzats i la necessitat de ponderar també aquesta qüestió i fins i tot jo afegiria els gèneres no binaris, que és un aspecte que també ha quedat molt relegat a l'oblit durant molt de temps i en canvi ara afortunadament està emergint amb força i també està reivindicant un espai que no havia estat identificat. M'agradaria molt sentir l'Aida, que no t'he deixat respondre, no t'he deixat respondre, he estat jo, disculpa que he anat repartint les paraules i no t'he deixat justament no he deixat la paraula a qui precisament coneix molt l'àmbit aquest educatiu de les competències. Bueno, jo crec que els meus companys ho han explicat superbé i crec que la paraula clau és el tema de les habilitats humanes, amb l'augment de la tecnologia potenciar les habilitats humanes, però potser desgranant més què són aquestes habilitats humanes. Sempre hem sentit parlar molt de les hard skills o de les habilitats més tècniques, que no és saber només fer servir la tecnologia, sinó, com bé deia la Susana, el pensament computacional. És a dir, que és igual la tecnologia que tinguem davant, que siguem capaços d'aprendre-la i adaptar-nos. Si avui és intel·ligència artificial, però d'aquí uns anys és una altra cosa, que no ens faci por que ens llancem i que ens llancem en aquesta tecnologia. Després estan les soft skills, les habilitats toves, que són més les habilitats que s'entenen com humanes, la nostra creativitat, el pensament crític. I aquí m'agradaria dir que quan a Star Kids Up vam començar amb programes d'emprenedoria ens centràvem molt en aquestes dues habilitats, potenciant que els alumnes creessin projectes amb impacte en el seu entorn. I què ens vam adonar? Que fonamentalment dues coses, que als nens els costava gestionar la frustració de que no es dués a terme les seves idees i també que els costava molt negociar entre ells i arribar a acords per dur a terme projectes en comú. Llavors, parlant de hard skills, soft skills, jo afegiria dos grups d'habilitats més, que són les habilitats emocionals, que és gestionar la frustració, creure en nosaltres mateixos. Crec que això és molt important en un món tan tecnològic i canviant, que no perdem la nostra capacitat de gestionar les emocions. Cada vegada tenim més temes de salut mental, llavors això s'ha d'ensenyar des de l'escola i és molt complicat perquè nosaltres no hem rebut aquesta educació. Llavors gestionem una mica les emocions com podem, però és important en aquest entorn tan canviant que sapiguem gestionar això. I després les habilitats socials, arribar a acords, portar-nos bé, saber organitzar-nos i saber potser deixar enrere l'ego per arribar a un bé comú. Llavors jo parlaria d'habilitats humanes d'aquestes quatre, emocionals, socials, soft skills i hard skills. I segurament aquí hi ha algunes que són subcompetències, has parlat d'alguna manera de mediació, de negociació, de diàleg, implícitament en aquests grans blocs, però em semblava que estaven molt ben diagnosticats. Susana, has aixecat la mà. Sí, i volia perquè l'Aida amb la seva startup i amb
amb la seva connexió amb els nens, té molta feina, no? Perquè és com la base, perquè parleu de la masculinització del sector tecnològic. Jo dono classes a la Universitat Rovira i Virgili, jo quan vaig estudiar enginyeria informàtica érem 3, ara som 15, encara ens queda per arribar a la igualtat i la necessitem perquè estem construint un futur digital sesgat amb gènere. Però estudis diuen que quan els nens són petits, les noies s'autodescarten d'estudiar una possible tecnologia, enginyeria i demés, perquè és difícil i perquè comencen a generar-se els sesgos limitants propis de jo no puedo, jo no estic preparada, des de molt petites. Per tant, amb aquestes habilitats i amb la seva startup, amb tot això que està dient, anem a formar-los amb temes emocionals, amb temes soft skills, que per mi són els super hard, però després hi ha tota aquesta part de fer un track per les nenes que s'autoempoderin, perquè després li venen moltes dificultats externes i elles s'autolimiten moltes vegades i no es veuen capaces o no opten ja a estudiar això perquè ja creuen que no és per elles. Ho hem d'explicar molt bé, la tecnologia com un mitjà, com un nen transformador que pots aplicar, però necessitem, dins de tecnologia, dones que liderin tecnologia perquè realment construeixen un futur digital amb igualtat de condicions i amb diversitat. Per tant, vull dir que tu ets com la llavor, que després ens ho trobem a la universitat, ens ho trobem a l'empresa, però tu estàs creant el futur talent que ens trobarem. Per tant, això és molt, molt important també. Estic totalment d'acord. Hi ha segurament aquesta qüestió més de la projecció, que en molts casos suposa un autodescartament, com bé explicaves, però fins i tot superada aquesta fase, a nivell performatiu, a les aules i a nivell laboral, segurament hi ha una autolimitació. Jo ara estava pensant, i et miro molt, Anna, perquè segurament nosaltres venim d'un àmbit molt, molt similar, i a més, no només per aquesta qüestió pedagògica, sinó també per la branca, per aquesta branca creativa, on, ara potser m'ho desmenteixes, però majoritàriament hi ha més dones que homes, però en canvi acostumen a ser els homes qui més es pronuncien, qui més... I crec que això s'està trencant, particularment penso que des del professorat estem intentant també promoure més aquesta participació femenina amb rols fins i tot més tecnològics, però encara... També depèn de l'àmbit. Nosaltres a l'Escola d'Art de Reus, i és supercuriós, fem 4 cicles formatius de grau superior, el d'interiorisme, superfemení, però quan dic superfemení és que una classe de 18 alumnes només són noies i l'altra classe són 2 nois. Vull dir, superfemení. En canvi, el de videojocs, supermasculí. I el de gràfica audiovisual, 50-50. I crec que és important combatre aquests estereotips i a vegades parem màquines i anem a parlar què és el que està passant, què és el que està passant a l'entorn, això que dèiem de parlar de les emocions, de la salut mental, forma part d'aquest acompanyament quan estàs en una aula. No només és tot el que són competències o professionalitzacions, també aquest factor humà, si el resols, faràs 2 passos per davant i és vital, penso. No sé si t'he respost. Sí, jo ara segurament tenia alguns exemples al cap, sobretot del meu àmbit, de la comunicació audiovisual, on es barreja una component molt humanística, creativa, artística, amb una component molt tecnològica. Majoritàriament són uns estudis femenins. A més, són uns estudis pels quals necessites una nota d'accés molt alta. I ja sabem que les persones que tenen majoritàriament una nota d'accés molt alta són dones. Però, en canvi, quan tenim aquesta proporció de dones molt més nombroses a les aules de comunicació audiovisual respecte als homes, acostumen a ser els homes els que se signifiquen més a l'hora de participar, a l'hora d'assumir càrrecs de lideratge, i no és per una qüestió, òbviament, de capacitat, no és per una qüestió, és una mica d'acord amb el que deia la Susana, és un autodescartament per prudència, per... Perquè som molt més exigents i nosaltres si no estem al 100% preparats per un càrrec o per una posició no optem, no som valentes.
ens falta aquesta creença de dir, bueno, perquè moltes vegades nosaltres estem més preparades que ells i tenim moltes més pors. Jo et podria explicar en la meva vida professional anècdotes que quan escric un llibre riurem moltíssim, perquè és de tu dient-nos, i de sobte arriba un que dius, perdona? En sèrio? Vull dir, però som nosaltres, i per això és molt important que des de petites la valentia, el creure en dir, ¿por qué no? Why not? Per què no? Crec que anem cap aquí, però, perquè Sí, clar. jo veig que amb les alumnes hi ha un empoderament brutal, molt bonic, molt engrescador i fins i tot amb el recolzament dels homes, o sigui, dels nois, dels alumnes, que això a la meva generació no passava pas. Es parla molt de les noves masculinitats també, perquè és un rol també que canvia. El feminisme també és aquesta bandera que l'hem de portar ben alt. I a nivell social, les noies, jo que tinc un adolescent de 13 anys, se pregunten les coses abans que els nois. Això és així. L'altre dia una anècdota a casa és, papa, tu que et feia tecnologia a classe, un noi, com és que nosaltres tenim una noia? I li dic, perquè estava igual de preparada o millor que un noi i evidentment a l'escola o a l'institut l'han volgut triar. És que ens agrada molt aquesta noia. I li dia, no només us ha d'agradar, sinó que l'heu d'ajudar, sobretot amb els vostres companys, a que també els agradi a ells. Perquè elles tenien molt clar que els agradava que la professora fos una noia. La pregunta és si a ells també els agradava. Això és un tema social. Si aquest debat en grup se posa en valor, l'Anna ho dia molt clar, és evident que es fa un salt de qualitat. La tecnologia digital serà diferent si agafem el gran talent que té el sector femení. I diferent vol dir millor. Això se sap. Se sap en altres casos. Abans parlàveu de comunicació audiovisual, tècniques multimèdia, tot això sí que ja comença a ser classes de 50%. El videojoc, per què no? Si ve també d'aquest món, s'haurà de fer una transformació, una discriminació positiva. Mireu, estos dies de Nadal, el clúster TIC, que hi forma part la Susana, fa una activitat molt potent de taller només per a noies. Això no és sectari. Això es diu una discriminació positiva. I es fan tallers d'intel·ligència artificial, es fan tallers de moltes tecnologies digitals avançades on s'ha buscat una franja especial de noies. Aquestes coses són les que les hem de normalitzar. Això no ha de ser notícia i no ha de ser el debat de si es fan o no es fan. Ha de ser natural. A tot arreu hauria de començar a passar això perquè aconseguim moltes de les coses que abans s'ha comentat. M'agradaria llançar-vos una última pregunta, però també us animaria des del públic, les persones que em coneixen saben que sóc una mica entremaliat amb això, per no dir gamberro, i per tant, potser baixo a preguntar-vos. Per tant, intenteu, no sé, estar una mica preparats per si us toca. No hi ha obligació, però evidentment volem obrir el diàleg, el debat, i si algú té interès, si us plau, que aixequi la mà i li apostem un micròfon, de debò. Deia, us volia formular una última pregunta, que és en relació amb les oportunitats laborals del futur. Si ara diguéssiu, en el meu àmbit, què m'imagino que passaran els propers, 5 anys, i quina figura, quin perfil necessitaria sí o sí, o quin perfil s'està construint ara i que veig que d'aquí 5 anys serà un perfil gairebé com això que jo us deia al principi del community manager, que no existia i ara ja té un nom, no? No sé si us atreviríeu a avançar algun perfil, alguna figura, o tan sols poder-nos dir aquestes oportunitats laborals de futur a través de les innovacions que estem. Jo el primer que diria és que hem de començar a primària. Nosaltres vam fer un projecte de 5G a secundària que va funcionar molt bé en diversos centres de Terres de l'Ebre i del Camp de Tarragona, i després vam fer una prova, en el cas de la comarca de la Ribera d'Ebre, a primària. A primària no hi ha diferència entre els nois i les noies a l'hora de tindre un coneixement. Nosaltres hi vam afegir 2 aspectes propositius. El primer és que les persones que feien aquests tallers de 5G eren noies. I el segon és que es fes amb llengua catalana. Es va fer tot un assessorament amb terminologia de l'Institut d'Estudis Catalans, que hi és, i no cal dir IoT, si es pot dir Internet de les Coses, no cal dir tota una sèrie de termes. Això a l'aula va agradar molt, perquè es va fer a primària, on la sensació que vam tindre és que havia una igualtat. A secundària la cosa ja comença a virar, ens ho comentava molt bé, no? Algú ja comença a veure si jo tiraré cap aquí o tiraré cap allà. A primària és una molt bona etapa, soft skills, hard skills, que explicava molt bé l'Aida.
no estem segurament encertant-ho. Jo crec que aquí hi ha països nòrdics que ho estan fent molt bé en aquesta edat de presa de decisions vitals on podem influir moltíssim perquè el futur treball d'aquestes persones siguin, sense cap mena de dubte, el que vulguin, però que tinguin una base on la societat tecnològica i la societat humanista tinguin una base forta ja a les edats de 10 a 12 anys especialment. Per tant, començar per les escoles. Susana, Miquel, no sé... Sí, bueno, nosaltres que estem, com ho deia Miquel abans, nosaltres, clar, com a consultora tecnològica necessitem molts perfils digitals, ho deies, ens falta talent, òbviament, estem a la universitat, les empreses tecnològiques no creixem al ritme que s'espera perquè no tenim tot el talent digital que necessitem, i per això la universitat està creant altres maneres d'ensenyar amb microaprenentatges, la formació professional també, microcredencials, hi ha moltes iniciatives per posar talent digital, però és un talent digital que no té per què ser 100% enginyeria, vull dir, ha de ser un híbrid. Nosaltres estem creixent molt, no? Clar, els perfils que necessitarem d'aquí 5 anys no els sabem, els anem adaptant per aquesta exponencialitat que et comentava de la tecnologia. El que sí que està clar és que són perfils que tinguin molta habilitat i molta flexibilitat i d'adaptació al canvi. Un coneixement continu d'un sector i de la tecnologia i de com la tecnologia impacta les persones. Nosaltres estem creixent molt en un departament que anomenem de Change Management, que és quan tu fas un projecte digital i transformes una organització, clar, la tecnologia afecta les persones, els empleats, i això els genera frustració, angoixa, estrès. Doncs tenim un equip de psicòlegs i tal que coneixen la tecnologia, són híbrids, i per tant van al costat dels tecnòlegs que van a la seva velocitat transformant, implantant, i ells van acompanyant a les persones en l'aprenentatge i en adaptar-se a les tecnologies que, com que no es poden parar, i aquest híbrid, sobretot amb la facilitat de flexibilitat d'aquests skills més humans, aquesta hibridació són els perfils que necessitem, però quins exactament s'estan creant? I busques coses cada vegada més complexes, però sobretot amb això, adaptació al canvi, voler estar aprenent contínuament, no tenir por a aprendre, i amb compromís i criteri. Vull dir, és complex, però bueno, és qüestió de tenir aquestes... Si tu tens aquestes habilitats d'adaptació i d'aprendre, t'anirà bé. En el sector que estiguis, t'anirà bé. Que interessant la reflexió i que interessant aquesta idea del change management, d'aquesta divisió, aquesta unitat, justament per propiciar aquests canvis positius. Està molt bé i jo crec que és evocatiu a l'hora de trobar solucions des dels nostres respectius àmbits. Miquel, sisplau, també volies... Sí, que seria fantàstic trobar la resposta a la teva pregunta, Manel. En el tema de l'agricultura, almenys, i si pensem el que és el que està esdevenint l'agricultura, que els francesos diuen l'agricultura numèrica, és una manera diferent, però també entén en molts números. La setmana passada estava en una visita amb unes empreses, part d'elles del parc i centres tecnològics, estàvem en una granja. La granja que és una granja 5.0, on hi ha veterinari, hi ha l'agrònom, hi ha el tècnic que la porta, hi ha l'immigrant que també està treballant allà, que és el que està allà a peu del canó, i llavors estàvem tots davant de la mateixa taula i fent anar allà les eines i els resultats que s'obtenen en la numerització de l'explotació porcina, o de la criança porcina, com es diu ara, és espectacular. Vull dir, s'estan obtenint uns guanys que això... I per això és el nostre repte, fer d'aquest exemple, la granja 5.0 o de l'agricultura de precisió, que això sigui el dia a dia. Llavors, té que haver uns perfils diferents per gestionar tot això. I és tot això el que hem dit ara. Vull dir que no sé quin és el producte final, però que hi haurà d'haver una mica de tot. Fas una precisió molt fina, que justament és... Potser no sabria dir-te quins són els perfils, però hi ha d'haver uns perfils molt diferents. I aquests perfils els trec d'una diagnosi, ens has fet una diagnosi, no? Segurament una part de la feina és ja ser hàbils, ser capaços de diagnosticar aquest entorn per proveir el canvi, no? I em sembla que la teva manera de... I que s'han aplanat les jerarquies, no? Penso que de baix a dalt s'ha aplanat molt la jerarquia. Parlen tots. De tota la cadena parlen molt tranquil·lament.
És veritat. Sí, Gràcies, jo aquí afegir que crec que estem tots d'acord que potser és una mica agosserat, no? Dir quins perfils creiem que hi haurà. Segur que hi haurà nous perfils, però que tindran uns perfils més transversals, és a dir, que han de ser capaços de treballar en tots els àmbits de l'organització. I llavors aquí també a mi m'agradaria dir que l'AFP crec que serà una alternativa que es fomentarà perquè amb tanta tecnologia els oficis crec que guanyaran molta rellevància, també estem perdent una miqueta aquestes feines més manuals, cada vegada hi ha menys persones que les fan, llavors segurament es valoraran molt més aquestes feines i també el fet que hi hagi més tecnologia canvia com treballem, no? Potser anirem a models on es treballen menys hores perquè tenim més suport de la tecnologia, llavors ja no és només com canviaran o les noves posicions que es generaran, sinó com canviarà el que entenem pel món del treball i com la tecnologia pot arribar a canviar això. És important això que comentaves i a més en Miquel ens parlava d'aquesta d'aquest procés de llimar les jerarquitzacions. La Susana parlava d'aquests nous formats, de les microcredencials, la formació dual, etc. I tu ens comentaves la importància de l'AFP. Esclar, cada vegada es trenquen més les divisions entre formats d'aprenentatge i formats d'exercici professional i al mateix temps hi ha un acostament del sector productiu, de les empreses, les institucions públiques i les universitats a l'hora de proveir aquests coneixements que passen per la part més conceptual i més intel·lectual i la part més manual d'una manera una mica indivisa i indistinta. Jo crec que és interessant i fèiem d'alguna manera una transició dialèctica d'un lloc a l'altre, em semblava que era molt fecunda aquesta reflexió que fèieu. Ens queden 5 minuts o 4, perquè jo soc molt xerraire i ja n'he consumit un, i m'agradaria sentir-vos. Anna, Albert, us havia dit que us deixaria preguntar. Si algú té una pregunta imperiosa, sobretot que aixequi la mà i en aquests 4 minuts l'intentem encabir, però en tot cas hem de ser una mica ràpids, una mica àgils. Gràcies. Jo el que sí que crec que passarà és que o som emprenedors i emprenedores o no anem bé. Abans la Núria Salan ha fet una exposició extraordinària sobre aquest terme, l'Aida ho ha dit claríssim, i aquí parlo no només d'aquells que vulguin formar empresa, que abans ho comentàvem, sinó també aquells que treballem a l'administració, allò que anomenem intraemprenedors, moltes vegades. Necessitem aquests perfils que moltes vegades no estan de manera genèrica als llocs. O sigui, qui vulgui trobar feina haurà de tindre un esperit emprenedor o emprenedora que té molts dels punts, òbviament, que s'han comentat abans, com a soft skills o hard skills. Això tampoc ho ensenyem gaire en etapes primerenques de la formació. I ja no cal dir el concepte autònom, etc. Fins i tot està socialment com estrany. La meva dona és autònoma, el meu pare era autònom. Conec molt bé aquest món. Potser hauríem de començar a virar cap a aquesta sociabilització i els llocs de treball tindre sempre incorporats aquest perfil emprenedor, innovador, vol dir sortir una mica del camí habitual o marcat, i també, com no, per mi, i aquesta tarda es donen uns premis d'emprenedoria i cada vegada aquest concepte de ser és perquè és totalment transversal a qualsevol sector. Un pot ser emprenedor a qualsevol sector, no només el digital, que sembla el que està més de moda, està bé. A qualsevol sector se pot ser emprenedor, se poden fer coses molt trencadores, se poden fer coses que transformin la societat i que realment ens facin més feliços a tots i a totes, que al final també és una miqueta el que hem de buscar, ser molt feliços, que a vegades tampoc no en parlem gaire, abans seria molt clar, aquestes aptituds de la sociabilització, del poder compartir, del poder fer coses plegats amb les persones, amb els humans, cada vegada tindrà més importància si un vol trobar treball els propers anys, sense cap mena de dubte. Efectivament, aquest és segurament un dels objectius. Anna, no sé si... Una miqueta per acabar, per tancar. No sabem com serà aquest futur professional, però jo el que sí que tinc claríssim, i crec que els meus companys artístics dissenyadors també, és que el disseny i la creativitat estarà allí, perquè emprenedoria és creativitat, és disseny, és aquest disseny thinking de que passen coses al món i hem de buscar fórmules sostenibles per fer envasos que no siguin de plàstic o robes fetes a partir d'objectes, ampolles de plàstic o de més. I en tot plegat jo auguro un futur molt emocionant,
positiu dintre d'aquesta bogeria damunt que està com al revés, però crec que tenim uns reptes que els podem anar resolent. Tenim reptes que podem anar resolent, efectivament, els tenim per endavant i a més en un futur jo crec que esperonador si sabem utilitzar de manera efectiva aquesta tècnica. No he vist cap mà aixecada, però no us amoïneu perquè... Aquí n'hi ha una, doncs ràpidament ara, disculpa, que no l'havia vist i... I una altra allà. Fem ràpidament, gràcies. En primer lloc, moltes gràcies a tota la taula perquè realment heu fet unes aportacions molt interessants i que ens il·lustren molt a tots. Jo voldria fer dues aportacions ràpides. Una és que, tenint en compte el nom de la ponència, que és Navegant cap a les professions del futur, voldria fer la distinció entre el que són noves ocupacions i professions de futur. És a dir, és evidentment que la tecnologia, i conforme hi ha nova tecnologia, això genera noves ocupacions. Però també hem de tindre en compte que els reptes que ens enfrontem com a societat, que són molts, des de l'envelliment de la població, tot el món de l'economia verda, el potencial de l'economia blava, hi ha moltíssimes coses que seran grans, que ja són, i seran grandíssims generadors de professions de futur, tenyides de la tecnologia, per suposat, perquè ho tenyeix tot, però que no només les professions de futur estan només en l'àmbit tecnològic o digital. Hi ha moltíssims àmbits, no? I l'altra, molt ràpida, heu parlat de tot el tema de l'humanisme tecnològic i, per una banda, m'agrada moltíssim escoltar que es comparteix aquesta necessitat d'hibridar aquests perfils, però tinguem en compte que a tot Espanya només hi ha una sola carrera en 45 places que es diu Ciència, Tecnologia i Humanitats. Per tant, jo crec que fem tard. Ja, no sé, qui estigui en l'àmbit universitari caldria incorporar no a l'àmbit universitari o de la formació, però ja generar llicenciatures o híbrides o més llicenciatures en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies a tu, t'agraeixo enormement, jo crec que tots t'agraïm aquesta intervenció, els dos apunts, que són molt brillants i a l'alçada de la discussió que hem tingut. No sé si hi ha alguna reacció, potser el que gairebé faria és convidar-vos a continuar reflexionant plegades, plegats, al voltant d'aquesta taula. La veritat és que el debat ha estat molt ric, jo us havia promès que ho seria, que seria una discussió fabulosa, veieu que sóc un home de paraula i en tot cas podem fer allò que diuen també els anglosaxons, ells diuen allò de food for thinking, aquesta idea de l'aliment per pensar, tenim aliment també per omplir l'estómac aquí i podem continuar pensant omplint l'estómac. En tot cas, m'agradaria molt agrair-vos aquesta brillant participació a totes i tots vosaltres, Miquel, Susana, Aida, Albert, Anna, heu estat fabuloses, fabulosos i us agraeixo moltíssim. També la Diputació de Tarragona i a Connecta Innotec, que ens dona aquesta oportunitat magnífica. Com deia l'Albert abans, el més important de tot, sigueu felices, sigueu feliços i fem un futur més pròsper. Gràcies. Bueno, ha estat superbé, Superbé, superinteressant. Moltes gràcies a tots. Ha estat molt bé, és veritat. Gràcies. Gràcies. Ara aprofitarem per fer una petita pausa. Podeu aprofitar per visitar els expositors, també per fer un mosset, ja està aquí l'esmorzar preparat. I a més, també us convidem a que pugueu escriure alguna reflexió, impressió que hagueu tingut sobre aquestes dues jornades al panell que hi ha allà a la dreta, amb uns pòstits, doncs podeu anar apuntant el que us sembli. Aquest panell és amb la col·laboració, l'han fet el Xavi Rius de Citizens, que forma part de la nostra comunitat i és col·laborador, i també el Néstor Catalán de Plastic People. Ens retrobem aquí en una estona, a 1:15. Fins ara. Bona tarda. Us podeu anar apropant cap aquí, on estan els seients, que començarem amb l'última acció, diríem, abans de dinar, que suposo que anem bé de gana, o sigui que intentarem fer-ho ràpid. Anem agafant posicions, sisplau.
Va, som-hi. Anirem ara a anunciar ja el guanyador, guanyadora, emprenedor, emprenedora del concurs Pitch, el que recordem s'hi van presentar ahir, si vau veure una quarantena de projectes, vau poder anar escoltant aquests projectes emprenedors. El premi principal és un itinerari d'impuls del projecte amb Impact Hub, el que suposa 3 tallers de formació, 4 hores de mentories, 10 passis per utilitzar el coworking d'Impact Hub Barcelona i accés a tota la proposta de valor que ofereix Impact Hub a la comunitat d'impacte. Un agraïment especial a tots els que hi heu participat, felicitar-vos també pels vostres projectes i empreses i també per les vostres intervencions. I parlant d'intervencions, serà d'aquí un moment, però demanem que ens acompanyi ara el senyor Pere Granados, diputat delegat de Polítiques d'Ocupació i Emprenedoria. Molt bona tarda, endavant. Molt bé. Que és qui ens ajudarà també a fer entrega d'aquests premis. Comencem amb el primer, que en aquest cas és el finalista, la segona millor intervenció d'aquest concurs. Aquí el senyor Granados li lliurarà un iPad i el diploma també és l'iPad, Molt bé, va, doncs anem amb ell. La millor segona intervenció finalista d'aquest concurs és Betterfly, una marca de roba sostenible per a dones, i puja a recollir l'iPad la Maria Moreno. Felicitats. Gaudeix d'aquest iPad. Gràcies, Maria. I ara el moment ja de conèixer el projecte guanyador amb tot el que he explicat fa un moment. El projecte guanyador del millor pitch empresarial d'aquesta edició és per a Escandrom. Albert Samper pot pujar a buscar aquest premi d'aquesta empresa, d'aquest projecte dedicat a serveis de digitalització del patrimoni arquitectònic. Moltes felicitats. Felicitats per aquest projecte guanyador. I ara volem sentir les paraules per tancar, per fer la cloenda abans de dinar, que la cosa continua a la tarda. Bé, molt bon dia. Benvolgudes i benvolguts autoritats, ponents, emprenedors i emprenedores, representants d'entitats i assistents. És un honor adreçar-me a tots i a totes vosaltres en aquesta 5a edició d'aquesta jornada que s'ha consolidat com un referent i un punt de trobada en l'àmbit de la promoció econòmica, les polítiques d'ocupació i l'emprenedoria del nostre territori. Aquest any, la jornada té com a eix principal de la innovació, la digitalització i la internacionalització de l'ecosistema emprenedor. Celebrem que aquest esdeveniment enguany ha crescut tant en participació com en abast geogràfic i sectorial, integrant ecosistemes emprenedors i entitats d'arreu de l'Estat. Aquesta diversitat ens enriqueix i ens permet aprendre de les millors pràctiques i experiències. Aquests 2 dies ens han permès reflexionar, us ha permès reflexionar, compartir i inspirar-nos en com afrontar els reptes globals que tenim al davant. En un món cada cop més connectat, la innovació tecnològica i la capacitat d'internacionalització són claus no només per a la competitivitat empresarial, sinó també, un fet molt important, és el progrés social i econòmic dels territoris.
En aquest context, voldria posar en valor el paper crucial que tenim les entitats locals. Som la primera finestra d'oportunitats per als nostres ciutadans i ciutadanes. Liderem i dinamitzem xarxes col·laboratives que uneixen organitzacions públiques, privades i del tercer sector, fomentant aliances capaces de generar impacte real. Aquesta connexió entre els diferents actors és essencial per donar resposta a les necessitats específiques dels territoris, potenciant alhora el talent local i obrint-lo al món. És d'aquesta proximitat que podem impulsar iniciatives innovadores que siguin sostenibles, inclusives i adaptades als reptes dels nostres temps, com la transició digital i ecològica, la generació de llocs de treball de qualitat o la millora dels serveis públics a través de la tecnologia. Per això, jornades com aquesta són imprescindibles. Ens permeten no només construir ponts entre territoris i sectors, sinó també inspirar-nos amb idees que transformin la nostra societat. Tots i totes tenim oportunitat de convertir-nos en protagonistes d'un canvi que no entén de límits ni tampoc de fronteres. Heu pogut gaudir d'un programa que s'ha organitzat en 2 jornades i 3 panells que han inclòs ponències inspiradores, taules de bones pràctiques i tallers adreçats tant a persones emprenedores i a personal tècnic de l'administració. El conjunt de les 2 jornades perseguia un objectiu clar: oferir solucions concretes a les persones que estan al centre de la transformació, les empreses i els emprenedors que lideren projectes amb una visió de futur. Però també reconeixem que el personal tècnic de les administracions públiques juga un paper fonamental. És amb el seu treball, la seva implicació i la seva capacitat d'innovar en el sector públic que podem garantir que aquestes iniciatives trobin el suport adequat per prosperar. La jornada Connecta Quintec ha buscat, doncs, dotar tant el teixit emprenedor com a les administracions d'eines pràctiques, coneixements especialitzats i espais per la col·laboració. Sabem que només amb sinergies amb el sector públic i privat podrem superar els reptes i aprofitar les oportunitats que ens ofereix la nova economia global. Gràcies, doncs, a les organitzacions que han fet possible aquest esdeveniment i a totes les persones participants i, com no també, al meu departament de la Diputació de Tarragona. Esteu demostrant que la col·laboració és la base del progrés. Continuem treballant plegats per construir territoris més innovadors, més connectats i amb més oportunitats per a tothom. Felicitar, com no, els que han participat, però també els que han guanyat aquest premi que acabem d'entregar ara mateix. I moltes gràcies. Fins a la propera jornada de Connecta't i seguirem tots i totes ben connectats. Gràcies per la vostra presència i gràcies per la vostra col·laboració i participació. Gràcies a tots i a totes. Senyor Granados, moltíssimes gràcies. Ja us deixem anar a dinar. Com deia el senyor Granados, moltes gràcies per la vostra participació. Recordar-vos que aquesta tarda encara hi ha una xerrada que es diu Xarxes socials, oportunitats per generar valor i tot seguit tindrà lloc, podríem dir, un dels actes més destacats d'aquesta jornada d'avui, que és l'entrega dels 12è Premis Empren. Gràcies de nou i que aprofiti. I en aquell festival que tant ens agrada, dels que tenen food trucks amb llumetes penjades.